Que si creiem que és millor que el tabac. El cannabis. Pero bueno, todo depende de tu fin, ¿no? Si lo que pretendes es relajarte un momento, pues imagino que el tabaco. Si lo que pretendes es estar subido durante un par de horitas, pues el cannabis. Potser sí que és millor perquè el tabac no et dona cap mena d'estat. Perquè no et mata. Sí que es fuma, però el fum no és tan dañino, No té substàncies cancerígenes. crec. Però clar, a llarg termini no dona els mateixos efectes, però també et fot. Les dues coses són dolentes, l'únic que el tabac és dolent i no t'aporta gaire cosa, en canvi el cannabis sí que et crea una reacció. Una sensació d'estar així content i tal. Una sensació normalment de tranquil·litat o d'excitació que li agradarà molt més que el tabac. Perquè el cannabis et mata psicològicament i et crema neurones. Que es mejor el tabaco que eso porque no te hace los mismos efectos y no sos tan fuertes como el cannabis. Pues considero que la gente fuma. ¿Por qué? Porque es... Per seguir a les masses que també fumen. Per sentir-se part d'alguna cosa. Jo crec que és més per no sentir-se fora del lloc. para sentirse mejor, ¿no? I a vegades és com per ser més guai. Per trencar la rutina diària, doncs... Sí, a vegades com emborratxar-se. No té cap sentit a cap edat de la teva vida que vulguis fumar quan saps que les conseqüències que té qualsevol substància d'aquestes addictives són perjudicials per la teva salut. El cannabis crec que és... Et deixa tonto i l'altre et pot matar de càncer, o sigui, és com que les dues són igual de dolentes. Crec que són el mateix, sincerament, perquè els dos et fan mal i els dos t'afecten més o menys de la mateixa manera. No té sentit que la gent vulgui fumar per fer-se malbé a si mateix, o sigui, ningú vol fer-se mal. Ajuntament de Sant Cugat.